bici para, sona com un... fa algo raro ahí. Ho va sentir prou guai, I jo... No. Però no prou iguals. Hola! Fica un poquet... Ha sonat massa... No m'agrada tampoc. Ja, és que I aguanta un poc més... Claro, és que ella dura molt. Però... Claro, no, la faig més seca. no, al revés, més llarga. No, claro, que la faig... Jo la faig més seca. Sí. Tinc que fer-la més llarga.